bruixo. Els defensors del més enllà. Caminant tot sol per la ciutat, topant amb cares que no coneix. Escoltant tot sol la veu del vent, recorrent els vastos camps plens de verd. Saps endevinar quan arrencaria a plorar. Als dos llocs em noto els ulls negats, deu ser que em començo a fer gran. Aquesta paret que no em deixava respirar ha caigut, doblegat. Sento néixer en mi la força i el valor per buscar el meu camí. Tota aquesta gent que abans creia tan hostil m'ha ensenyat a confiar. Tots ens protegim darrere un posat de dur per evitar que ens facin mal. Moltes gràcies a tots, amics. L'impacte ha estat molt fort. Pobre nano. Metge? Una ambulància! Una ambulància! Ja hi vaig. Qui ha sigut? No ho sé, no ho he vist. Jo l'he mort. Yusuke Urameshi, 14 anys. Se suposa que és el protagonista d'aquesta història. Però sembla que s'acaba de morir. Adéu, món dels vius. No pot ser. Sóc jo aquell que està estès a terra. Ja és aquí l'ambulància. Ha vingut de pressa. Apartin-se, sisplau. Deixi'm passar. El nen no té res, només una rascada. Amb el noi no hi ha res a fer. Va, posem-lo a la llitera. Sí. Ei, espereu-vos un moment. Millor que el nen també vingui amb nosaltres. I jo què? Espereu un moment! No sentiu què us dic? Sóc aquí, jo, no sóc aquell! Atura't, idiota! Oh! Què passa aquí? A veure, t'has de calmar i recordar què ha passat. Sí, avui he anat a l'institut després de 10 dies de no anar-hi. I llavors... Yusuke Urameshi, vés a veure immediatament el professor Takenaka a la sala de tutoria. Ho has entès, Yusuke Urameshi? Vinga! Pareu! Falta! Vaja, la Keiko. Meva! Vinga, aquí! Sabia que series aquí! Xuta! Vinga, home, que estic sol! Es pot saber per què no vas a classe com cal? Oh, el calçat de carrer! Escolta, no pots parar mai de sermonejar-me? Com vols que no et sermonegi? No se't veu el pèl! Si faltes tant a classe no podràs passar de curs! El professor Takenaka ja fa molta estona que et crida. Un dia que vens i ja en deus haver fet alguna de grossa que et cridin d'aquesta manera. No ho saps, que si no hi vas ens renyaran a tots els que són membres del Consell d'Estudiants? Que no ho veus? Blanques. Burro! Capsigrany! Per què no et mors, porc? Com pot ser que siguis tan poc madur com un nen de parvulari? Keiko... Ja està? Per què us amagueu ara vosaltres? És que tenim molta
por de l'Urameshi. No entenc per què hi parles amb ell. Que no saps que si et veuen amb ell, tu també tindràs mala fama? Tant me fa això. Sí que és un bèstia i una mica porc, però no és pas dolent. Però és que expliquen unes coses de l'Urameshi que està barallat amb els caps de totes les bandes de les escoles de la ciutat. Que si vol només ho ha de dir i pot arribar a mobilitzar 2.000 delinqüents que estan a les seves ordres. Ah, papa, com us ho podeu creure, això? Doncs... Aquest no podria mobilitzar ni tan sols 2 persones, encara que volgués. Amb els pocs amics que té. Sí, però és que... I tant, fa molta por. Ai... Urameshi, vine immediatament a la sala de tutoria. Que pesat que és aquest Takenaka. Ho dius de debò? Si aquí hi ha una fortuna i no cal comptar-ho, és prou evident. I tant que sí. Com que buscava brega, li vaig dir que jo era el cosí de l'Urameshi. I et va donar la cartera i tot? Que dolent que ets, si l'Urameshi ho arriba a saber, estàs acabat. Com ho pots saber? Ho veus? Els grans mals, grans remeis. Què passa? Urameshi! Perdona! No ho vull per res, això. Altres! Què hi feu aquí? Professor Iwamoto! Tranquils, que no us passarà res. Què us feia? No res. Ja ho veig, atracant els companys a dins mateix de l'institut. Que n'ets de desgraciat. Què ha dit? La gent com tu no cal que vingueu aquí. Ja pots marxar. No cal que cridi, que ja me'n vaig. Resum, no sé per què vinc. Quin mal! De què vas, tu? Takenaka! No saps que els has de creure els professors? Que no m'has sentit que et cridava pels altaveus? No m'atabali. Miri, m'han dit que me'n vagi i me'n vaig. Sempre n'has de fer alguna, tu. Prou, jo no he fet res. Anem a la sala de tutoria que farem un té. Avui et quedes aquí fins al vespre. Sents el que et dic? És de broma. Deixeu-me estar en pau d'una vegada per sempre. Espera't, Yosuke! Ostres, n'estic ben fart. Cada vegada que passo per l'institut tots són cares llargues i sermons. De què van aquests? Que els bombin a tots. Quina cara? T'acabes de despertar? Posa'm cafè. Vaja, no té remei. Que no ets a l'institut? M'he empipat i me n'he anat. Si no hi vols anar, més val que el deixis, perquè no les regalen, les classes. Tu també m'has de renyar, ara? Per què no em deixeu en pau? Si no vols que et renyi, vés-te'n a viure sol. Ja saps on és la porta. Quin dia que tinc! Estic a punt d'explotar! Urameshi. Que pesat que ets, Kuwabara. Ja hi tornem a ser? Calla i lluita amb mi. Ara sabrem qui és el més fort de l'institut Sarasaki. Ara sí que veuré com llepes les soles de les meves sabates. Mira que avui no estic de gaire bon humor. I t'estovaré de debò! Que fort! Com ho fa? Quin descans. Kuwabara, no et sembla que hauríem de deixar estar l'Urameshi una temporadeta? Comptant aquesta, ja has aconseguit 156 derrotes i cap victòria. Calleu! No ho deixaré fins que el guanyi. Kuwabara! Sí, i després m'he trobat aquell nen.
fas, nano? Que no ho veus que aquí passen molts cotxes i és perillós? Que ruc! Mira com balla el mico, mira com balla el mico! Sí, hauria d'aprofitar més aquest talent que tinc. Escolta, no juguis a la vorera perquè hi passen cotxes i és perillós. Vés a un altre lloc. Ostres, ja hi torna! Com se li ha de dir a aquest nen perquè obeeixi? Vigila, no baixis de la vorera! Compte! Què? Esclar, m'han atropellat. O sigui que m'he mort? Però com és que sóc aquí? Potser és que m'he convertit en un fantasma. Resposta correcta. Qui ho diria que ets un noi tan despert? Qui ets, tu? Us passa molt sovint als que heu tingut accidents. No us creieu per res del món que us heu mort. T'he preguntat que qui ets. Ara mateix t'ho dic, sóc la guia del riu de la mort, em dic Botan. Sóc el que a Occident en dirien la deessa de la mort. Molt de gust. El gust serà teu, ho has sentit, maca? Espero que no hagis portat cap arma per fer-la servir a l'altre món. Encara que no ho sembli, he tingut un xoc molt fort. Ni que això fos un concurs de la tele, estúpida. Podries fer veure que estàs una mica trista, eh? Ara no em diguis que t'he espantat, que rondinaire, ja ho veig. Ets tal com et descriu la llegenda del rei Enma. Yusuke Urameshi, 14 anys, poca solta, violent, geniut i temerari. A més, ha robat i és un cap de trons. No em diguis que també. Ui, potser és millor que t'hagis mort. Gràcies per la comprensió. Ei, per cert, aquell nen de l'accident com està? Que li ha passat alguna cosa? Vols que l'anem a veure? Sí. A part de les rascades de la mà dreta i el front, no s'ha fet cap ferida important. Masaru. Quina sort, no li ha passat res. Ja estic llest, no hi ha res que em lligui aquí. Ja em pots portar a l'infern o a on sigui. I ara per què rius? Encara no ho has entès? Escolta, jo no he vingut per portar-te enlloc. He vingut a preguntar-te si vols passar una prova per poder tornar a la vida. Per tornar a la vida? Sí. A veure, quina mena de prova? La veritat és que la teva mort no estava prevista al món dels esperits. Què? Ni el mateix rei Enma, amb tota la seva saviesa, es podia imaginar que moriries per salvar aquell nen. Per això no tens cap lloc on anar, ni al cel ni a l'infern. Com que no hi tinc lloc? Com pot ser si m'he mort per salvar la vida d'aquell nen? No ho sé pas si deus tenir un xoc de debò. Vols dir que parlaries tant? De fet, sí que estava previst que el nen l'atropellaria al cotxe, però s'hauria salvat miraculosament sense haver-se fet ni una rascada. Què? Sense ni una rascada? Sí, em sap greu dir-t'ho, però... la teva mort no ha servit per res de res! Que ha sigut un xoc, això. Ara sí que et pots queixar. Au, vinga, tranquil·litza't, que no t'he dit que tens una oportunitat, tu. Escolta, tens la possibilitat de fer una prova per tornar a la vida. Casos com el teu només passen una vegada cada 100 anys o tot estirar. Va, ja en tinc prou de sentir bestieses.
no ho veus, que així no arribaràs mai al nirvana? I a més, perdut per perdut, seria millor que fessis la prova. Què hi dius? No et sembla que tinc raó? No. Tant me fa. Què? Tant me fa ser un fantasma. Tampoc no en trauré res de tornar a la vida. Vols dir? Segur que tots estan contents que m'hagi mort. Només aconseguiria espantar-los si ressuscités. I la meva mare viurà molt més tranquil·la si no em té voltant per casa. Quines coses tan tristes que dius per tenir 14 anys. Per què m'hauria de molestar a fer una prova per tornar a la vida? Bé, no cal que ho decideixis ara mateix. Per què no anem a veure la teva vella i tu penses? Ja ho decidiràs després. Que no t'he dit que no, ja! Jo sempre li deia... No em feia mai cas. Ves per on són els de l'institut? No s'ha perdut gaire cosa. De vegades em queia... Desgraciats, aquesta és la cara que s'ha de fer en la vella d'un company d'institut? Keiko. Oh? Yusuke. Vaja, tampoc no n'hi ha per tant. Yusuke! Vinga, és millor que no hi entrem. Deixeu-me anar! El Cubavara! Has jugat brut dinyant-la després de guanyar-me. Sisplau, Cubavara, estan fent la vella! Escolta'm bé, Urameshi. Sóc jo el que et mataré. M'has sentit? Però com vols que et senti? Torna i lluita amb mi! Ja t'ho explicaré! Torna, covard! Me la pagaràs! No t'ho perdonaré mai! Torna aquí, Yusuke! Amb qui vols que em baralli ara? Cubavara! Imbècil! Merda! Per què no em tornes al cop? Vinga, Cubavara, marxem. Em sap molt de greu. Cubavara. Qui eren aquests? Deu ser la colla que anava amb l'Urameshi. Com es pot ser tan escandalós? Oh, quina poca educació. Però gràcies al fet que s'ha mort salvant un nen, la reputació del nostre institut una mica per terra ha millorat. Potser no ha estat tan mala sort que aquell cotxe passés per allà precisament en aquell moment. Oi, professor Iwamoto? Potser té raó, professor Akashi. Oh, porcs, què hi han vingut a fer aquí? Fora, fora! Qui? No sé què és més escandalós, el comportament d'aquells nois que han marxat o el que acaben de dir vostès. Takenaka. No m'ho creia, Yusuke, quan m'han dit que havia salvat la vida d'aquell nen. Yusuke. No sé per què, però no tinc ganes de dir-te adéu. Yusuke, no te n'hauries d'haver anat. Yusuke... És aquí. I ara, dóna-li les gràcies al teu amic. Sí. Moltes gràcies per haver-me salvat. Mare, què hi feia quieta dins de la caixa? Què? Que estava dormint. Sí, això. Mare, doncs quan es llevi hem de tornar a venir. És que li vull donar les gràcies quan estigui despert. Era un noi molt divertit.
Esclar. Què? Ja ho has decidit? Hola, Botan. Com va? Aquesta prova per tornar a la vida, quina mena de prova és? No ho sé, jo tampoc. Ai, que la faràs? Sí. Au, doncs, vine amb mi. Oh! Es pot saber on anem? A l'altre món. A l'altre món? Anem a veure el que t'ha d'explicar quina prova has de fer per tornar a la vida. Calla i vine amb mi. Quina deu ser aquesta prova tan important per tornar a la vida que ha de fer en Yosuke, que s'ha mort tot just en sortir en escena? No sé quina prova voldran que faci per deixar-me tornar a la vida, però si la supero, seré viu una altra vegada. Però si incineren el meu cos en el funeral, ja no hi haurà res a fer. L'únic que puc fer és demanar a la Keiko que intenti salvar-lo. Però com ho faré per dir-li? El pròxim capítol és El príncep Koenma, la prova per tornar a la vida. No heu vist mai res de l'altre món?